sentència es confirma el que ha estat una política erràtica respecte al patrimoni, quan no contradictòria. Com ha ocorrit amb el cas del Cabanyal, al final han estat sentències les que han deixat en evidència la política, en aquest cas urbanística i de patrimoni, de l'Ajuntament de València i del seu equip de govern. El que volem amb aquesta moció, com dic, és autocrítica per part de l'equip de govern, que reconega que no se va actuar protegint el patrimoni en el cas de Tabacalera i que no es doni la llicència per a aquesta segona torre i que es pugui refer allò que es va enderrocar en el seu moment. Vostès ens negaven el dimecres quan diuen que des de l'oposició no tenim alternatives. Doncs sí que les tenim i moltes d'elles venen avalades pels tribunals de justícia. Gràcies.